L'Albert Colell, el Pau Sobirà i el Marc Segués han vingut a posar ulleres a les diòptries de la història. Ells tres són els Ulls de Clio. Un grup de rock, un club de lectura, un equip de vòlei, una penya del Barça o una companyia de teatre. Això és el que seria els Ulls de Clio si haguéssim nascut en una altra època, però per mala sort vostra i nostra no és així. Per tant, això és un altre podcast fet per tres mascles blancs amb gairebé tots els privilegis que pot arribar a tenir una persona blanca a la Terra, i estem en l'immens oceà d'internet, que és això dels podcasts. I també estem, atenció, a les zones de Solsona FM, la nostra, la vostra i sobretot la de Judit Gisbert des de fa poc. No em posaré filosòfic, però és ben sabut que la vida tot es redueix en el temps, el concepte temps. Nosaltres, com bonament puguem, també us parlarem del temps, però del temps passat, de la història. I també és això el que us volem robar, un bocí del vostre temps cada 2 setmanes, que és quan intentarem fer aquest programa. No pretenem ser l'Enguàrdia o a les Portes de Troia, som molt més dolents els tres, sense cap mena de dubte, i també més joves, i això ho demostrarem cada setmana, cada 2 setmanes, cada episodi, si és que hi ha més d'un episodi, que aquest és el primer. I aquest viatge el farem de la mà de l'Albert Colell i el Pau Sobirà. Què tal, com esteu? Molt bé. Hola, què tal? Anem bé. I també el farem sempre guiats per la nostra musa, que és Clio. Que, per cert, quina musa teniu vosaltres secreta que no es pugui dir, però que ara confessareu davant de tot Solsona i tot Catalunya? Solsona és la meva musa. Uau. Què t'inspira? Tu arribes allà, veus les pedres de Solsona, al portal, i ja... Què? I em ve tot, em puja tot. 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 I quan vas, jo que sé, per dir un lloc, a Navàs, i tot, no et puja tot. Baixa tot. I tu, Pau, què? Jo, la meva musa és la musa dels despistats, que és la musaranya. Pots posar en blanc? No, a veure, aquest podcast serà d'humor dolent, també. No m'ha explicat de què va el podcast encara, però, Albert, a veure, hem dit que va d'històries, molt genèric, però què ens hi trobarem aquí? Jo pensava que història. I bromes dolentes del Pau? Jo amb això no hi comptava. Jo pensava que havíem fitxat només un tècnic de so. No. No recordava que li havíem obert el micro. Per això no li paguem. Ah, que a mi sí que em pagues, Marc. Ah, tu tampoc cobres, però... Però què és això? De què va això? A veure. És un programa d'història, és a dir, de Juli Cèsar, és a dir... No som la sotana. Un programa d'història. Serà un programa d'història que intentarem que sigui fresc, dinàmic, que no és que no ens agradi l'Enguàrdia o les Portes de Troia, al contrari, són referents. Però... Sempre hi ha un però. Però! És tuit d'Anthony Corell. Però, no sé si saps de qui parlo. Sí, en sabem. Però us demostrarem del que parlem, ja directament saltem-hi, perquè si no volem ser una cosa és pesats, avorrits i llargs. I llavors el que hem de fer és saltar directament a la piscina encara que no hi hagi aigua. Som-hi, Pau? Som-hi. Les coses d'antany. L'Albert Colell, per qui no el conegui, és un home d'antany, i això també ho diu la seva secció, que porta aquest nom de Coses d'antany. Què ens oferiràs en el teu petit altaveu que et donarem cada 2 setmanes aquí? Aquesta setmana en concret parlaré sobre Nadal. Però en general no, eh? T'imagines totes les seccions sobre Nadal. Setmana Santa? Nadal. Vacances d'estiu? Rafa Nadal. Nadal. Bé, Uau. no, jo us portaré coses més profundes que no pas el que ens portarà el company Marc. I amb tot l'orgull del món. Sí, no hi ha cap problema. Va ser prou que per començar... Perquè tu ets historiador, nosaltres som dos pelacanyes, tu ets un historiador... Efectivament. Va ser prou que per començar no portaré debats profuns ni em faré molt pesat, sinó que portaré fun facts nadalencs. Som-hi, doncs va. Abans, Quin és el primer? Abans, però, escoltem Arnau Tordera. Has dit que portaries coses profundes, eh? Aquesta és la nostra musa també. Clio i Arnau Tordera. Arnau Tordera, un tros d'home. Això va ser cançó de Nadal de TV3? Sí. Això va ser cançó de Nadal Hauria de ser TV3. perpètua. Va ser la cançó de Nadal de TV3. I parlarem de la cançó de Nadal de TV3? No parlarem de No la som cançó de decadència? Nadal. No som decadència, gràcies a Déu nostre Senyor. Va, saltem-hi. Saltem-hi, doncs. Déu vos guard, estimats oients. Déu vos guard perquè no sé a quina hora ens escoltareu. Matí, migdia, Mai. tarda, nit. O tindreu el privilegi de no escoltar-nos mai. Ah, sí, parlant de privilegis, tu has dit que érem homes blancs amb tots els privilegis possibles. Tots menys un. Gairebé tots. Et recordo que som catalans, Marc. Som catalans. Por eso voy a hablar un 25% en castellano. No, una polla com una olla. Era previsible, No hi la podem broma, fer res, som com el conseller d'Educació. Exacte. No, doncs... Albert, estàs menjant temps de la teva secció i Ja, llavors ja. et queixaràs. Doncs fan facts nadalencs, sobretot perquè feu callar el vostre cunyat Criptobro, aquest Tots el tenim. que us intentarà vendre de tot aquest Nadal. I si no el teniu, sou vosaltres. Evidentment. Algú de vosaltres ha invertit en criptomonedes? No. No.
De moment. No. Ui, aquest de moment no m'ha agradat, Marc. Però bé, continuem. Primer de tot, recomanació lingüística, si us plau, Nadal. No els Nadals. No, ni Sisplau, bona, ni sisplau. vella... Ostres, és que és un mal d'orelles. Però bé, toc. Qui hi ha? És Puc una entrar? pel·lícula molt bona. Bueno, On vols entrar? té un moment per parlar de Jesús. Ui, sí! Puc passar? Ets el llibre dels mormons? Em posaré a cantar, no t'imagines? Quan va néixer Jesús, estimats companys? A l'any 0. Quin dia? Diuen. Quin dia? Quin dia de l'any 0? 25 de desembre? El dia que poses Jesús allà al pessebre és el dia que va És néixer. clar. Un moment, Jesús al pessebre no el poseu al principi? Sí, no? El pont de la Puríssima, no? Que tu no poses Jesús al principi Jo, del al pessebre. meu pessebre, no hi ha Jesús fins al dia 25, a la nit. Ui, ui. Bueno, és que ara que ho Té dius, sentit. té sentit, però no ho he vist mai. Per què mous els Reis i Jesús el poses ja al pont de la Puríssima? I si És fas un cert, és pessebre cert. vivent abans del 24, és sense nen Jesús, veus la Mare de Déu allà... A Llardèvol no el posen fins al 25. No, va, M'acabes foli, de foli. descobrir tot un món. I què hem de saber de Jesús? Bé, vosaltres m'heu dit el 25 de desembre de l'any 0. Té pinta. Doncs heu de saber que els historiadors que han investigat això, no és el meu cas, no em dedico a investigar la data de naixement de Jesús, la situen entre el 5 i el 6 abans de Crist. Per tant, estaríem a l'any 2026, És a dir, 7. No, és a dir, Jesús va néixer abans de Crist. Uau. Sembla una paradoxa, però a què es deu aquesta paradoxa? Primer de tot perquè, segons els evangelis, Jesús va néixer a l'època del rei Herodes. Però el rei Herodes hi ha un problema. Va morir el 4 abans de Crist. Clar, llavors està Clar, complicat. hi ha una Que el incongruència volgués aquí. matar... Perquè la data de naixement de Jesús no es va apuntar al primer moment. És a dir, no va haver ningú que va dir ha nascut, ho sabem, sí, no. Mira que van passar coses, va haver-hi un estel, van venir els reis, però ningú va apuntar que va Ja passar arribarem aquell als estels i als reis. Però es va calcular 500 anys després, quan va néixer Jesús. És a dir, el papa del moment, segur que no havíeu sentit mai el nom, Hormisdes I, Per sort no l'havíem sentit mai. i espero que fos el primer i l'últim, Anava a dir. li va encarregar amb un monjo que es deia Dionís, Dionís Infant. la cosa... No, Dionís l'Exigu. Dionís, el nom també ja indicava molt de Sí. per on anirien els trets. Doncs li va demanar que establís quan va néixer Crist. I ho va fer a partir d'un càlcul d'una cosa que es diu cicle metòdic. Havíeu sentit mai a parlar del cicle metòdic? També per sort no. Jo tampoc. Cert, no. És quan la Lluna i la Terra s'equilibren, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, les fases lunars, és a dir, si lluna Estem plena... embarrancant, eh? Si lluna plena és un dia en concret, Sí? fins d'aquí 19 anys no tornarà a ser aquest mateix dia. Vale. Aquesta és la resposta que dono quan em pregunten per què sóc de lletres. I llavors, va calcular... És a dir, va calcular 7 per 4, aquests cicles. És a dir, 32? 32 per 19. No, 28, home. No, 19 t'he dit. És igual. I què va 19 anys, 19 Sí. anys. 19 anys, 4 per 7 per 19. I van sortir 532 anys. I ella estava... no, espera, li va restar 7 anys, no em preguntis per què, i ella estava a l'any 525. I va sortir 500... Estaven a l'any... Bueno, és que no calculaven 525 en aquell moment. Els anys es calculaven a partir de la fundació de Roma. Bueno, Vale? per Però ràpidament, és a dir, S'està embolicant quan ell va el tema, calcular això, estaven a l'any 748 després de la fundació de Roma. Val, sí. Bueno, doncs van tirar enrere i van dir any 0. Van restar i va sortir allà. Exacte. 0. I no és Zero. correcte, segons els No, historiadors. no. No. Això, si ho has d'explicar al cunyat... Ja, jo crec que no ho arribes heu al entès. cafè com a puro i... el No, cunyat si ho heu d'explicar al cunyat, agafa un mal de cap que us Marxa deixarà de de la donar la família. tabarra de Marxa, criptó. Va, Albert, Sí, sí. un altre Seguim. fet Ràpid. divertit, 25 de desembre. Fum, fum, fum. Doncs no es fixa fins al segle XIV. I llavors abans la gent no celebrava el Nadal. El 25 de setembre i aquelles dates es celebrava Saturnàlia, que era una festa d'origen romà. El nom Un és molt un més festival... En honor a Saturn. Realment era un festival, era una barreja entre Nadal i Carnaval. guai, no? Organitzava Xarango. Que va néixer a Betlem, sí que hi ha més o menys consens, esperem que no, per això va caure l'imperi romà. I el tema dels Reis d'Orient no s'especifica quants eren. Enlloc. Eren 3 com els ulls de Clio. Oh. Uf, que poètic. No, però que sí que s'indica en representacions artístiques de l'època medieval, per exemple, és que els reis representen les etapes de l'home. I això on ho poden anar a veure? Al Museu de Solsona, estimat Marc. Representen la joventut, l'edat adulta i la bellesa. Clar, perquè no havien descobert Amèrica ni Àfrica des del punt de No, vista Àfrica europeu. sí, bueno, Àfrica és més o segle menys, però no hi havia hagut l'expansió. No havien vist l'expansió. masses negres, diguem. No. I tot això... Ah, no, i el tema estel, que abans deies. El tema estel es creu que podia haver estat una conjunció entre Júpiter i Saturn. I per tant hauria brillat tot molt més. Més o menys per les dates quadraria. Llavors, ràpidament. Tanquem. No, Amb què tanquem? pessebre. Des de quan fem el pessebre? Des de 1223. Per què? Aquell any. Què va Sant passar? Francesc d'Assís. Sí?
Doncs Sant Francesc d'Assís, a la vila de Grexio, Itàlia. I has estat mai a Grexio? No? Jo tampoc. Doncs va fer un pessebre vivent, on l'única figura que era de mentida era el nen Jesús, que era de El va fang. fer amb Maria Carey de fons. No, doncs la figura del nen Jesús era de fang, van fer una missa a mitjanit, van representar aquest pessebre vivent, i la figura del nen Jesús de fang, diu la llegenda que va cobrar vida i va estendre els braços. Veracitat d'aquest fet, què? Quant en donem? I des d'aquell dia, 2 de 10. I des d'aquell dia es va començar a fer pessebres vivents i també pessebres com els coneixem a dia d'avui. El feu a casa, el pessebre? Sí, Sí, però encara l'he de fer, he anat molt Jo de també cul l'he aquests de fer dies. encara. Vols alguna última cosa, tio? Ràpida. Arbre de Nadal? 15 Què prefereixes? segons. Què prefereixes, tio? Arbre de Nadal, Tio, tio? que és més català. Tio? El tió. Que no caga tió, me I cago no en la la puta tiona. d'Horus. cert, La tiona. En fi, ràpid, Albert. Doncs és una tradició d'arrels paganes sense cristianitzar, el tió. És de les poques tradicions que encara s'han mantingut bastant, passa però que sí que ha canviat moltíssim. Pregunteu als avis com feien cagar el tió fa 100 anys. Bé, fa 100 Com ho anys, feien? poder no, però Explica'ns-ho tu, 75. que ets un home d'antany. No, és a dir, el tió era una soca qualsevol que hi havia al costat tros? ja la tenies tallada. No, Ja. hi havia les dues versions. El tió buit per dintre, El nostre? el nostre però també recent, i l'altre era un tronc qualsevol que es tapava amb una manta, se li fotien garrotades i et cagava les postres I d'aquell llavors es dia. cremava. I després es cremava i aquelles cendres es creia que estaven beneïdes d'en certa manera i Pel que bisbe Novell. pensava que el teníem vetat aquest tema. Un dia Marc, farem especial. per favor. Bisbes de Solsona. No, llavors, m'agradarà. Doncs Tens una frase per tancar la sí, secció? que aquestes cendres s'aprofitaven per fertilitzar el camp i es creia que tenien poders fins i tot per protegir la casa. Molt I l'arbre de Nadal és una tradició dels bàrbars. Molt Ja bé, està. genial. Doncs Moltes primera gràcies, secció, Albert. Albert, has estrenat, saltem amb la segona. La premsa llegida amb binocles. Aquesta és la meva secció. Llavors, com diu el nom d'aquesta magnífica sintonia amb aquesta preu tan preciosa que ens l'ha gravada, és agafar el diari, llegir una notícia i explicar el rerefons històric que hi ha al darrere. Aquesta em sumo l'edició nadalenca de l'Albert Colell i com que aquest podcast sortirà a la setmana del 22 de desembre, què passa el Però que no 22 de estem al desembre? 22 avui. Depèn. Que no s'emet en Depèn. directe, això. Sí. sí, no? Què passa el 22 de desembre? El 22 de desembre... Surt els ulls de Clio i què més? Cert. Fan allò dels nens aquells, no? Fan Aquells molt- nens que criden. Tu, Pau, potser encara passaria, Podria ser un nen M'hi que canta a la presento, o loteria. Ja, és que ja té galls, ja... Ja, podria no, ja cantar. he fet el canvi de veu. Què faríeu si us toquessin 4 milions d'euros menys impostos? Ràpid, ràpid. El 4 primer que us milions passa pel cap. d'euros? Comprar una masia a dalt a Busa, fortificar l'entrada i comprar un rifle. Jo vinc a viure amb tu. I posar internet. Vaig comprar 4 cabres i ovelles perquè ens puguem mantenir a dalt. I tu, Pau? Jo deixo d'estudiar. Com es nota que està al Primer de batxillerat, I això també ho diria ara. Jo el que faria és comprar un local de Solsona i pagar les gallines perquè s'estiguessin tot l'any allà. Oh, Votaríem fi, a favor, eh? Déu 4 t'escolti. milions d'euros és el primer premi del Gordo. Estem època de Nadal, loteries, la grossa, el niño, el Gordo. Hi ha gent que diu que la loteria és l'únic impost voluntari i d'altres que diuen que és una obsessió malaltissa que no poden parar de comprar fins que mai els toqui i llavors s'arruïnen. Per tant, avui, a premsa llegida en binocles, l'origen de la loteria de Nadal. 1808, 60.000 euros, 58.800. Sempre m'ha fet molt cringe, això. És un so infernal. Són els nens de l'escola de Sant Ildefonso de Madrid cantant els números guanyadors de la loteria de Nadal. Sabeu d'on ve això de la loteria? Us sona alguna cosa? Veus? No. El primer gall. Va, doncs, a veure, el tema és que a Espanya la loteria primitiva s'inventa a finals del segle XVIII, 1700 molt llargs, i la loteria de Nadal no arriba fins unes dècades més tard. El primer sorteig, el premi van ser 8.000 reals. Albert, tu com a historiador, això quan ho situaries, més o menys? Reals. 8.000 reals. Segle XIX. Això... Doncs és el segle XIX, molt bé, l'esclavada, i es va celebrar el 18 de desembre de 1812, context històric, Albert, què passava en aquella època? Guerra del francès. A Busa hi havia Busa merder, hi havia- Busa. a Busa hi havia Teca, eh? Gresca i xerinola. Clar, el tema és, si hi ha una guerra, Espanya està lluitant una guerra contra França, per què coi s'inventen una loteria de Nadal enmig de la guerra? No hi ha temes més importants a fer? Doncs sí que hi havia temes més importants.
però es volien solucionar amb la loteria. Hem de pensar que la guerra va ser una gran pèrdua de vides, però també a nivell de pasta de l'Estat, i el govern i el poble estaven arruïnats. I llavors, un home que té nom d'àrbit de primera divisió, que es diu González Carvajal, es deia, era un ministre del govern espanyol. Un Diano Mallenco, sí, típic àrbit de va tenir primera. una idea brillant, que és, ens falten diners per pagar la guerra? Doncs farem que la gent pagui un impost voluntari i amb ganes. Aprofitarem que és Nadal, la gent té ganes de gresca, xerinola, família, regals i felicitat, i té el cor tendre. I el que farem és crear una loteria perquè la gent compri els números, ens doni la pasta a l'Estat i així podem finançar la guerra contra els gavatxos. I així van inventar la loteria de Nadal aquí al nostre bonic país, que és Espanya. Llavors, la loteria de Nadal no s'ha deixat de fer mai des del 1812 ni durant la Guerra Civil. Fet curiós i divertit. El 1938 hi havia les dues Espanyes, la franquista i la republicana, diguem, i hi va haver dues loteries de Nadal. Una a Burgos, la franquista, òbviament, i l'altra a Barcelona. I una altra cosa que tampoc ha canviat mai, Pau, és aquesta. 58.808, 60.000 euros. 58.808. Ho sento, Albert, sé que és odiable. Doncs fa més de 200 anys que aquests nens els tenen esclavitzats, van canviant els nens. Anava a dir, són els mateixos. I són aquests Síndrome de nens Peter Pan. de l'escola de Sant Ildefonso de Madrid, Sant Ildefonso patró de Toledo, i és el que Carlos III va dir que va haver aquesta idea de Nàpols i que aquests nens havien de cantar cada any els premis, i acabem amb una curiositat de loteria de Nadal. Teniu números del Gordo? No, Sou més de la grossa? Sou de cap? som de grossa, som de grossa. No sóc gaire de loteria, la veritat. Penses que és l'impost voluntari del poble? Que és una estafa? És l'opi del poble. Doncs acabem amb un fet divertit i curiós, i és que el 1944, l'amo d'una bugaderia, que també tenia nom d'àrbit de primera divisió, Matías Martínez, oi que sí? Podria dir. Sí. Podria ser perfectament. Doncs va guanyar diverses participacions del segon premi. El segon premi, aquest any, és 1,5 milió d'euros, per tant, imagineu-vos, cada dècim. Doncs quan els seus familiars van anar allà i li van dir: tu, senyor, tiet, avi, pare, germà, que has guanyat, va tenir un col·lapse, li va agafar un atac de cor i va morir fulminat. Ospa. La loteria de la vida. Sortint de dubtes. I en Pau Sobirà, que havia de ser el nostre tècnic de so, ha anat guanyant espai només el primer número. Sí, el encara no primer hem episodi, començat, exacte. I Quines coses. ens posarà, Albert, entre l'espasa i la paret, a tu i a mi. A veure, Pau, què farem ara? Doncs jo us porto un concurs una mica diferent, perquè bàsicament els participants sou vosaltres. Això vol dir que el nivell està molt baix. Això podria ser, per exemple. Us porto 6 preguntes, 3 per cada un. Soc de lletres, però això encara ho sé I aquí dir. arribes? Per tant, això, faré una breu introducció de la pregunta i després, doncs, la responeu. És Cert o fals? Cert o fals. Hi ha rebot? No, clar, no No hi ha rebot, no hi ha rebot, perquè si hi Ets hagués rebot estaquirot. seria com molt monòton, no? Doncs va, Som-hi? som-hi, a veure què passa. La primera pregunta... Però per qui és? Ah, clar. Ho hem de fer un cop a la taula? No, La primera pregunta... No, comencem pel gran. Va, em sembla bé, em Ui, sembla com bé. fallis. Posant pressió. La primera pregunta per l'Albert. Diu, Antoine de Saint-Exupéry va escriure l'any 1943 La xapa aquella. la coneguda història. No t'agrada? Ves, És preciós. ja farem un monotó. Algun dia t'explicaré una història d'això. Sí, per te seguís, segueix, Pau. Doncs va escriure la coneguda història del Petit Príncep. Un nen que costarà això. Que dialoga amb un aviador al mig del desert sobre temes filosòfics. No t'agrada, Albert, el Petit Príncep? No m'agrada, no m'agrada. És preciós. Has vist el musical? Si no m'agrada el llibre, que he d'anar a veure un musical. Doncs escolta aquesta meravella, Albert. Vols mocadors? Fa 8 anys que s'estan fent a Barcelona, aquest musical. Et trobes sol entre els homes? No em trobo sol, Pau, perquè et tinc a tu. Gràcies. La pregunta és... El Petit Príncep habita a l'asteroide B612. És aquest asteroide només de... De què? A veure, va. És aquest asteroide només de ficció o realment se sap que a partir d'esbossos originals es tracta de l'asteroide 84, descobert per l'alemany Robert Luther durant el seu cinturó d'asteroides més de 100 anys abans de l'escriptura del Petit Príncep, un asteroide que també s'anomena Clio? Uou! Em sembla massa rebuscat
perquè sigui mentida. Jo diré una cosa, crec que Antoine de Exupéry. Exhumació era aviador, llavors poder coneixia el cel. Sí, clar, com que estava més amunt, veia els asteroides i veia l'etiqueta que els hi posen, perquè els hi posen una etiqueta així com amb un palillo, Com quan vas a Caldaveses. com si fos a l'Ikea una mandonguilla d'aquella així, pap. I què? Cert. Cert. És cert que l'asteroide B612 No és repeteixis. l'asteroide Clio. És fals. Oh! Va, que ara Bé, em poso per davant. ara ve el bo, no? En principi. El bo dels dos. Sí, no? I el bo i el guapo. Un dia ho explicarem. I també. l'imprescindible. No hi ha la nena aquí, però... Saltem, va, sisplau. Sí. Treu-me d'aquest moment. Una altra pregunta amb nom de Clio. Als Estats Units, des de 1959, se celebren els Clio Awards. El meu accent anglès també deixa molt a desitjar. Però són premis que premien la creativitat publicitària en esport, música, moda o entreteniment i que celebraran la seva propera edició a l'abril del 2022. Cert o fals? Jo crec que has donat tanta informació que hi ha d'haver algun matís que sigui fals. Per tant, jo diria fals. Els Clio Awards No. se celebren als Estats Units des de Tonto! 1959. I és tot correcte el I que és has dit. tot correcte el que he dit. Està Quirot! Ens hi podem presentar algun any. 0-0, som igual de dolents. De moment. Seguim, doncs, per l'Albert i parlo nerviós. d'un cotxe que es diu Renault Clio. D'aquí ve el nom del programa. No ve de la musa. No, cap cas. Clio és una evolució del verb grec kleio, que després va passar a cleo, Com i es que nota que és significa cantar, lloar o que els fa famosos, parlar bé d'alguna cosa, i per tant va ser un cotxe creat per la marca Renault perquè parlés bé de la mateixa marca. 15 milions de vendes després, és cert, aquest mite? S'ha preparat molt bé les preguntes, Està molt bé, està molt bé. Però és que a mi els francesos no em cauen bé. Vull dir, no crec que arribin a tant. Per tant, fals. Renault Clio significa parlar bé de Renault. És cert. Estàs lamentablement... Hauries fallat, tu també. Sí, tu també. Però bueno, t'he de criticar. I ara, és que quedarem 0-0, potser. Ostres. No, va. Un encert l'hem de fer, Pau, va. Anem a tope. Saltem-hi. Següent pel Marc. Cada 2 anys es publica a Alemanya la revista anomenada Clio, sobre esdeveniments històrics, especialment de l'antiga Grècia, i que costa entre 100 i 400 euros, segons si la compres de forma digital o de forma física. A més, inclou suplements anomenats els suplements de Clio, amb tesis doctorals o estudis específics sobre la història de l'antiga Grècia. Pensava que els suplements eren vitamínics, rotllo de gimnàs, saps? Tu creus que s'ha pogut inventar tot això? És que lliga molt perquè Clio, musa de la història, musa de la mitologia grega, vull dir, podria ser perfectament. Jo no dic res. Fals. És fals. Vamos! És fals. És fals. Estava fent una pregunta, perquè la No. pregunta és certa. Som lamentables, Albert. Som lamentables. Ni una, És cert. És cert. 400 euros, però ha de ser Sí, espectacular. no, les 400 euros revistes amb científiques són físic. caríssimes, és acollonant. Joder. És cert, és cert. No la comprarem. Queden 2 preguntes, les heu d'encertar almenys un, perquè si no, no puntuarem el primer programa. Celebraré els teus encerts, Marc. I els teus errors. Albert, anem a tu i tornem al Renault Clio. Inventat l'any 1900, procedeix del Renault Super 5. Com que té forma arrodonida, s'havia de dir Renault Oval. Cert. Pots tornar a repetir la pregunta? Puc tornar a repetir? Sí, pots. Que et fixis en com la M'ha fet diu ara. cara, saps? No, que la repeteixis, La sisplau. repeteixo, Pensa que la és repeteixo. actual, Jo també. L'any 1900, la marca Renault evoluciona el seu Renault Super 5 al Renault Clio. El fa de forma arrodonida. Fals. Per què? Fals. No s'havia de dir El Renault. 1900, Renault Clio. La pregunta està, és a dir, et puc dir que és cert que Renault Clio s'inventa el 1900, Però no donis tanta informació, però home. la pregunta està en lo del Renault Oval. És a dir, s'havia de dir Renault Oval, sí o no? Els francesos són molt rucs, Verdader. És fals! És normal. Jo sí S'havia que de soc... dir- Jo Va, sí que va, soc va, ruc. Clio des del principi. Que ara puc, El ruc sóc jo i no Ara els puc, francesos. ara ostres. puc, va. Així ens va el país.
El museu... Última pregunta. Anem per Si l'última encerto, pregunta, jo ja no puc guanyes. perdre. No, exactament. Tu te'n vas a casa perdedor ja. Jo no dic res i marxo. El Museu del Prado de Madrid té una col·lecció d'estàtues de les 9 muses de l'antiga Grècia, Sí? però hi ha un error històric justament en la musa Clio. Quin? El llibre que porta a les mans, habitualment aquesta musa quan està representada, és un llibre del poeta W.H. Auden. No tenia noms, eh? W.H. W.H. Auden. I és, en el Museu del Prado, un poema de l'obra Homage to Clio, homenatge a Clio. És cert aquest error històric? Sí o no? He dit 2 vegades fals i he fallat les 2. És que clar. Sí, és veritat, és veritat. És veritat. És veritat. Al Museu del Prado de Madrid potser hi ha errors històrics, però no en aquesta estàtua. Pau, vols venir aquí a fer tu un programa sol i nosaltres marxem? Per què no ens girem de rols i el deixem fer allò? Sí. Vols fer un monòleg? Prou. Però és molt fort que haguem fallat les 6. Les 6, nois? No en tens caps d'extra? No porto preguntes bonus. Pots avui. repetir? No. Podem tornar a gravar una altra vegada el podcast i... Sí, tallem. Vinga. El llibre que porta Clio, així per curiositat, és sempre un llibre de Tucídides. Tucídides. Tucídides, que és un Tucídides. historiador de l'època... Efectivament. I llavors és correcte el llibre que porta el Prado. Porta un llibre al Prado, Que però no és és el que hauria de ser. de W.H. Auden. Ens has enganxat... Has començat molt fort la temporada, Pau. No sé com ens podem revenjar d'això. Però tot torna. No, continua al nivell i hem d'estudiar més, Albert. Sí, us heu de preparar, això, Doncs va, anem acabant. Som-hi. Bé, doncs, ara estem a l'hora de la llar de foc, amb una tassa de xocolata calenta o te verd o cafè a les mans, amb els mitjons gruixuts allò que t'escalfen, i aquesta és la secció que tancarà cada setmana o cada 2 setmanes, que és quan fem aquest programa, que són les recomanacions de llibres, pel·lícules, sèries, exposicions, tot el que haguem descobert al llarg d'aquests 15 dies i que creiem que siguin interessants de compartir. En general seran d'història, però si no ho són tampoc passa res. Vols encetar tu? Ara tinc ganes de parlar molt tranquil·lament i molt suaument per recomanar-vos una Com si pel·lícula. treballessis a l'arxiu. Ens podries recomanar, per exemple, la marca del teu jersei. Oh, Segurament el fan nens a Bangladesh. sí, el meu jersei. Probablement. Sí, malament. No feu com O jo. nens als baixos del Palau Episcopal. Els baixos del Palau Episcopal hi ha l'altre arxiu, Marc. Seguim. La meva recomanació és una pel·lícula, estimats oients. L'has vista? T'imagines? Diu que no. Sí, no, l'he vista. És com... No vinc amb uns collons tan grossos, no. Bon Nadal o, Marc, tu que has fet francès? Joyer Noel. Joyer Noel, del 2005, nominada a És l'any que l'Oscar... vaig néixer jo, segur que és bona. Pau, ets del 2005. Soc del 2005. Hòstia, que fort. Acabo de descobrir que és del 2005 i estic molt De acollonit. quan et pensaves que era? No ho sé. No hi pensem. Bon Nadal, que va ser nominada a l'Oscar a la millor pel·lícula de parla en anglès el 2005, i és una visió però molt adulcorada de la Primera Guerra Mundial, perquè és tot molt bonic. Molt romàntic. Però és de la treva. És de la treva que hi va haver pel Nadal de 1914. Què va passar exactament? En què anglesos i francesos anglesos i francesos contra els alemanys van fer una treva els dies de Nadal per no lluitar i es van trobar al mig de tot i van fer intercanvis de regals, van cantar Nadales, també està documentat que van jugar algun partit de futbol. I el resultat, se sap? Crec que van guanyar els alemanys. Havien Sempre. cantat Maria Carey El futbol és un abans, esport no? que juguem 11 contra 11 i sempre guanyen els alemanys. Sí. Però bé, ja us dic, és una visió molt, molt adulcorada, però bé, donades les circumstàncies nadalenques, doncs jo crec que està bé. Barreja bé. història i Nadal. Ara que tenim temps, aquests dies, Sí, podem mirar. i tant. I tu, Pau, què ens portes? Jo porto un clàssic. El diumenge 26 s'estrena al Teatre Comarcal Els Pastorets de Solsona. És nova? És nova, és una obra nova. És de... En té el cor robat. No sé de qui és. No, sí, Josep Maria Folch i Torres. Bé, podria ser de Pitarra. Podries destacar algun actor així que... Podria destacar de l'Albert revelació? Colell en el paper de Jeremies. No us faré cap demostració. Sisplau, no. No us Podries faré cap cantar, per demostració, perquè en persona estem en alerta alta de Covid i si faig de Jeremies, el Covid s'escampa. L'Albert Colell cante. Canto. Per tant, només per això val la pena venir a veure Els Pastorets un any més. I el Pau crida. Per tant, veniu-lo Jo a veure crido. també. A nivell històric, molt verídic no és, potser. Bé, ja heu vist que la vida de Jesús, bueno, sobre la marxa.
Però us ho recomano. No és Nadal si no vas a veure algun pessebre vivent, algun Efectivament. tema així relacionat. Aneu a Dèvols? Els pessebres vivents fa fred i els pastorets Germ. està bé. Marc? I jo us porto un llibre, que aquí el teniu en imatge. Aquella ja es deu haver pagat de càmera. No passa res, aquí el teniu en imatge. Es diu Tants anys de silenci, és de Francisco Castro, és del 2020, per tant és força nou, si te'l vols fullejar. I és una novel·la històrica molt recomanable que es situa als inicis de l'alçament militar dels franquistes a Galícia, a un Pazo, que és com una masia de per allà, i és propietat d'un home d'esquerres així il·lustrat, que té una llibreria molt gran, que acull gent a casa per parlar i debatre, i llavors hi ha un conflicte de històries d'amor, dels dos bàndols de la guerra, de fosses comunes, els conceptes de justícia, de la por, tot està escrit en una gran trama i té un final molt intrigant, per tant us recomano moltíssim, de fet, és el primer que em va venir al cap quan vaig pensar en aquesta secció, que us ho llegiu, de debò. Autocalp, sempre és de fiar, no autocalp. Jordi Graupera també s'ho de fiar. En fi, I així acabaríem el nostre primer programa. Què us ha semblat, Ja ho companys? tenim, això. content perquè tenim una oient aquí darrere teu, Cert, Marc. cert, fa molta estona que va passant per aquí. Primera oient del programa. No esperàvem que fos d'aquest Target, perquè Target que Bueno, té per això hem 7 fet venir anys. el Pau, perquè vingui aquest target. 2005. Si Pau no fa, Home, Per tant, sembla que hi haurà segon episodi. això sembla. Sí, s'ha no? de votar. Què ens o com va portaràs, això? Marc? Ah! No, aquí no es vota, que estem a No, Catalunya. no ho direm, Ah, val, perquè val. pot passar alguna cosa d'actualitat que m'ho faci canviar. Hi ha convidats? No, però No hi ha potser convidats. parlarem d'hipopòtams. Em sembla molt bé. Però clar, després dels àpats de Nadal tots ens fotem com hipopòtams. Jo a P2 anava a la classe dels hipopòtams. Jo dos gegant boig. Doncs que passeu bones festes, mengeu molt, sortiu molt de festa, no agafeu la variant Omicron, si us plau. És important. És una lletra grega, per cert. Repescant el verb Uau, d'abans. és el més llest de tots. De debò, fa primer de batxillerat. Ah, primer, no fa segon? Primer. I per què no et pugen de curs, Pau? L'oient. Bé, tanquem. Doncs ha estat un plaer. Igualment, Fins la companys. setmana que ve. Mateix puc dir. Tanquem els ulls de Clio, no? Uau.